de fusta, quan tenia que menys de fusta, anava amb un magatzem que deien de Can Colomé, que era un llisteix ara, amb un camió d'aquí, amb el llibert, amb un camió, i carregàvem allà més o menys tota la fusta que tenim. I a vegades arribàvem a una fusta que en deien xup o pollancre, que era una fusta molt tova per fer les caixes dels fils i tot això d'aquí. I arribaven arbres partits pel mig només. I a vegades havia d'estar una setmana o dues tallant aquells arbres. Primer els passava a la màquina i ponia una cara, llavors anàvem a la serra cinta, tallàvem un gruix de 2 centímetres, llavors havia de passar a la reproduixadora, fins que tenim la peça ben polida per poder fer servir per fer les caixes. Però dir que ara està més un sencer que hi passava. Però sí, tenia una serradora aquí, no? Tu vas dir. N'hi havia una de grossa que la feia servir per tallar l'alzina. I l'altra que la tenim allà a la vora del taller, que la feia servir per tipus així fusteria. Vaja. La grossa que feia servir per tallar l'alzina, aquella no s'hi feia 1,20 m o 1,30 m de diàmetre. I en canvi la que tenia nosaltres al taller, la que tenim al taller només feia, no sé si eren 90 m o 90 m de diàmetre. Més petita.